notícies de primera mà. Això és la manera en què treballem aquí a casa nostra. Per una banda, insisteixo, el comitè de crisi, la reunió, el gabinet de crisi que ens reunim cada dia a les 11, i este gabinet de crisi que l'ampliem a tots els directors i directores dels serveis territorials dimarts i divendres, que el fem a les 9 i mitja. Comencem abans perquè normalment sempre dura més i hi hagués més gent implicada. A part d'això, a nivell de país, tenim una reunió que se li diu reunió del món local, que és la reunió en la qual ja participem, d'unes reunions que es munten a nivell de tot el país, dels delegats del govern a nivell de Catalunya, i el propi president de la Generalitat i dels consellers i conselleres del govern de la Generalitat. Normalment això s'ha dirigit sempre des de la consellera Portaveu, de la consellera Budó, que fa aquesta reunió del món local. Insisteixo, estem delegats del govern, hi està molta gent del govern de la Generalitat i a més també hi són els quatre presidents de les diputacions. Aquesta reunió, per exemple, avui, dimecres dia 1, a les 6 de la tarda, tenim una reunió d'aquest gènere. A part d'això, tenim les reunions del comitè del CICAT, en la qual la lidera, en aquest cas, el Departament d'Interior, ens convoca el Departament d'Interior, que se sol fer cada vegada que hi ha que prendre una decisió més important de confinament o d'algun sector que afecta més. D'aquestes n'anem fent bastant sovint. A hores d'ara, i centramos aquí a casa nostra, a Terres de l'Ebre, però el primer que res és un missatge d'agraïment a tota la gent, funcionaris de la Generalitat de Catalunya, que tenen que treballar de manera presencial, i en aquells funcionaris que també treballen des de casa de manera telemàtica. Jo els vull agrair a tots la feina que estan fent des de les seues cases i també des dels llocs de treball. Evidentment, els sanitaris, protecció civil, bombers, Mossos, els agents rurals, però també no posem de deixar de banda als autònoms, a la petita i mitjana empresa que tenen primera necessitat i que també treballen, com són els nostres pagesos i ramaders, o aquella gent que a vegades també queden en un segon pla i jo diria que també es mereixen un reconeixement molt especial, com és la gent que quan anem al supermercat mos cobre, o la fornera del meu poble que cada dia fa el pa. Vull dir, aquesta gent que també estan en un segon pla, també fan una feina que se'ls té que reconèixer la feina que es fa. Per tant, què volem dir això? Volem dir que estem en una situació complexa i que com a delegat del govern de Terres de l'Ebre també vull agrair les mesures d'autoprotecció que vam dir des del primer moment que estan aplicant tota la ciutadania. Vam dir que la millor mesura per a combatre aquest virus és l'autoprotecció, és quedar-nos a casa. Sabem que això és complicat i, per tant, agraeixo a tota aquella gent que ha fet l'esforç de treballar i a tota aquella gent que ho fa des de casa i a tota aquella gent que, malauradament, no poden treballar ni des de casa perquè la seva feina requereix una presència física i avui no ho poden fer. Davant de tot això, des del govern de la Generalitat, insistim reiteradament al govern de l'Estat que s'adopten mesures econòmiques per pal·liar aquesta situació. Mesures com l'exempció o el retard en el pagament dels autònoms o dels agraris. Mesures que puguen, en certa manera, compensar aquesta mala situació que estem passant avui en dia. Mesures que inclús jo l'altre dia me reunia telemàticament amb el sector alimentari de la Terra Alta, com és el cas del vi, ja va sortir en alguns mitjans de comunicació per part del president de l'ADO, de, escolta, parlem amb els bancs per a poder, com a mínim, fer unes carències en els pagaments i que el banc també accepti un risc d'allargar la durada d'aquests préstecs. Bé, en definitiva, hi ha moltes mesures que es podrien fer i que s'haurien d'aplicar, que les que tenen referència al govern de la Generalitat, algunes d'elles ja us anirem informant les properes, que sortiran els diferents directors i directores territorials en matèria, per exemple, de petita i mitjana empresa, en matèria d'ajut al món del turisme, en matèria d'ajuts al sector agrari i al sector de la pesca. Això és el que els propers dies intentarem explicar-vos, aquestes mesures concretes en aquests sectors, perquè entenem que hi ha moltes mesures que es podrien aplicar de manera immediata. Estem una mica crítics, jo diria així per dir-ho molt suau, amb el govern central, bàsicament, perquè el que demanem i el que exigim és que les mesures que s'estan aplicant són insuficients i bé, com al boletí oficial de l'Estat van sortint ajuts, avui de sortir d'una quantitat important a diferents ens,
i el que demanem és que aquests ajuts vagin també de cara a la petita i mitjana empresa i de cara als nostres autònoms. Després puc entrar en qualsevol dels temes que vosaltres creieu convenient, que és el que també han fet a nivell estructural d'aquí de Terres de l'Ebre. A part de modificar les àrees d'atenció bàsica de la població, a part d'unificar i de treballar en conjunt entre els hospitals d'aquí de les Terres de l'Ebre, han fet també temes com posar un seguit d'hotels a disposició dels serveis bàsics, dels metges, dels infermers i d'aquella gent que té necessitat de treballar perquè ens pugui atendre si realment estem malalts, i hem creat aquests hotels també per a l'atenció bàsica, en aquest cas dels nostres professionals. A hores d'ara, les dades que sempre pregunteu i que us anem passant, que són dades, insisteixo, agafades en pinces. Hi ha molta gent, i aquí tenim exemples en alguns dels que estem ara conversant, que ha passat el coronavirus, ho ha passat a casa, ho ha passat a la millor en contacte telefònic en algun professional metge, que els metges via telefònica o via visita domiciliària han fet el seguiment d'aquestes persones, que han estat també aïllades i han passat esta crisi o este coronavirus, l'han passat a casa i sense poder fer el test, bàsicament per la mancança que tots sabeu també que hem tingut de testos, i per tant les dades que avui tenim, que vol dir d'aquelles dades de la gent que avui sí que s'ha i que ha pogut contrastar, veiem que estem al voltant dels 7 positius en data d'avui, 97 positius. Però insisteixo que és una xifra que no és la real, perquè hi ha gent que ho passa a casa o que ho passa de la manera que ha pogut passar-ho. D'aquests positius, el que sí que ja tenim constatat, perquè una cosa és que un ho passa a casa i l'altra és aquella gent que ha d'acudir a l'hospital i l'hospital els té que posar a la UCI o els té que ingressar. Actualment tenim 34 ingressats. Això sí que són dades concretes. D'aquests 34 ingressats ja tenim 8 que són crítics, ¿vale?, que estan a la UCI. Per també tranquil·litzar la gent i sobretot pel que està sortint. Avui a Terres de l'Ebre tenim al voltant de 24 llits d'UCI i tenim empleats 8. Volem dir que tenim un marge per atendre la nostra ciutadania, perquè la gent no s'estressa tampoc, perquè ja tenim gent que pateix altres sintomatologies, com pot ser gent que pugui agafar un infart, un ictus, que es pugui trencar el braç. Malauradament, la societat, les malalties continuen igual a la resta de malalties. I els professionals també les atenen, aquestes malalties. Per tant, l'agraïment al sector professional, no únicament pel tema del coronavirus, que és molt, però també per a aquells que realment atenen les altres patologies que la gent de casa nostra les continua tenint. Per tant, que la gent que estiguin tranquils, que el servei sanitari, avui per avui, encara lo tenim, diria, lo tenim molt al límit, però, insisteixo, estem donant resposta. També s'han obert convocatòries, i aquí també aprofitem els mitjans de comunicació per llançar-ho, per a aquella gent, primer professionals, metges professionals que no estiguin treballant o que estiguin a l'últim any de carrera, o enfermers i enfermeres també professionals que no estiguin treballant o que també estiguin a l'últim curs de carrera, que es posin en contacte amb els serveis sanitaris, perquè ja s'ha engegat tota una bossa de contractació de gent per a treballar. El mateix dic dels voluntaris. També tenim unes bosses de voluntaris als ajuntaments que també fan una feina incansable al costat dels ajuntaments, que es posen en contacte amb els seus equips i també amb els alcaldes d'aquí del territori, que també, insisteixo, els alcaldes estan fent una feina molt important de coordinació de la gent del seu municipi. Davant de tot això, estem veient que la gent, jo diria que majoritàriament tothom fa cas, però no tothom ne fa cas. I per tant, per això tenim també els Mossos i a la policia local, que malauradament han de continuar posant denúncies, i el que us puc dir, la dada d'ahir, hi ha 63 denúncies posades. Per tant, vol dir que hi havia 63 persones que van incomplir les mesures d'autoprotecció que estem cansats de dir. Per tant, això no ho fem per nosaltres, però ho fem pels nostres familiars i també ho fem pels nostres sanitaris, que, insisteixo, estem al límit.
Per tant, malauradament, han de continuar denunciant, els Mossos han de continuar posant denúncies i la policia local han de continuar posant denúncies en aquella gent que tot i avisar i de que sàpiga que s'està en una situació molt extrema, no fan la feina que haurien de fer, que és bàsicament estar a casa. Al mateix temps, també agraïm en aquest cas a les forces de seguretat en general, perquè a partir d'ahir van començar també unes accions molt potents, que és el patrullatge per la prevenció de robatoris. ¿Vale? En aquesta situació se veu que hi ha gent que es queda a casa, però els dolents continuen. I els dolents continuen i volen robar. I, per tant, hem augmentat el que és el tema del servei de patrullatge per evitar precisament aquests robatoris a les grans ciutats i als petits municipis. Jo, dit això, em sembla que hem fet un repàs de tot. El Departament d'Agricultura també que han fet també tota una sèrie de gestions. Sabeu vosaltres que el tema de la ramaderia continua estant actiu. Per tant, també s'ha fet un esforç molt important en el tema de les guies. Quan un trau pollastres o tocinos de les seves granges i van al matadero, s'han de fer les guies. Això depèn del Departament d'Agricultura. Tot això s'ha anat fent. S'han anat fent noves ordres molt relacionades amb el món agrari pel tema de la crema de la rama, pel tema de que es puguen estar obertes les botigues relacionades amb el món agrari, per les botigues que venen adobs o que venen fitosanitàries. Bé, en definitiva, s'ha fet un treball, jo diria, que bastant important per part del Departament d'Agricultura també, per a poder estar al costat, en aquest cas, de la ciutadania. Dit això, tenim també el tema del Departament de Treball. No us donaré les dades dels ERTOs i dels ERES, perquè això ho donarà el Departament de Treball, però sí que és cert que a Terres de l'Ebre hi ha hagut empreses petites i mitjanes que s'han agafat a l'ERTO i que s'han agafat a l'ERE, i també aquest missatge de tranquil·litat, perquè aquella gent que la seva empresa ha hagut de fer un ERTO i aquella persona cobrarà un sou, mirarem de quina manera tot això es pot cobrar el més aviat possible, però insisteixo, les dades definitives les estem acabant de confirmar, definitives sí, perquè pràcticament això ja tenim, el que ho volia demanar, jo diria que un 80% ja ho ha demanat, per tant, quan tinguem les dades ja us les passarem, esperem que el més aviat possible, però seran unes dades complicades i haurem de mirar de quina manera les podem atendre, sobretot per la remuntada. Hi ha missatges d'esperança, sí. L'altre dia sortia l'alcaldessa de Tortosa anunciant la posada en marxa d'una nova empresa aquí al Catalunya Sud i, per tant, hi ha dades d'esperança. Però, insisteixo, vivim en uns moments complicats i el que haurem de fer entre tots saber com de sortir de la millor manera possible. Jo demano, per acabar, el màxim de confinament a la gent, mesures d'autoprotecció, totes són poques, bàsicament pels nostres familiars, per la nostra societat, pels nostres sanitaris, que també n'hi ha al voltant de 19 sanitaris confinats, per tant vol dir que ho hem de fer millor del que ho estem fent. Ho estem fent molt bé a Terres de l'Ebre, però ho hem de fer millor. No vull deixar de passar l'oportunitat també que la gent tingui confiança que si ho fem bé m'ho sortiré. Estem parlant del voltant de 100 casos aquí positius a Terres de l'Ebre, confirmats, que vol dir d'aquells que se'ls ha fet la prova, però que n'hi ha molts més que no se'ls ha fet la prova. I al mateix temps, també és una crisi que l'estem passant. És molt difícil preveure si estem a dalt del tot de la corba o ja comencem a baixar, ni si el pico vindrà d'aquí dues setmanes o si vindrà d'aquí una setmana. El pic, de moment, jo diria que l'estem gestionant a la mesura que ens està arribant i, per tant, el que hem de fer és quedar-nos a casa i fer mesures d'autoprotecció.